les bodegues i coneguen el que és el vostre sang. Tal volta, parlant les coses, més sang en el món no es derrame, i parlant en Juan Fuquet, que és persona formal i de caràcter, ell diu que no, que és i tal volta tot i mantega bones i no siga menester prendre-ho a males. Por favor, perquè puga escoltar-me, acosta'm a la plaça 3 o 4 passes. ¿Y el pantalón que portaban antes? ¿Quién eres tú, moro atrevit, que atraviesa la nova autovia, atravessant fronteres per les caretes del Balaguer, el poble de Tir d'Embut d'un tonet de 7 cantes? Si vols saber jo qui soc, obris les orelles de ruc i sabràs també què vinc. No tardes a explicarte. El gran sultán Mohamed, al-Futbolino Grande, príncipe de les galletes i califa de Sele, senyor de primera classe, emperador de les mosques, els mosquits i les moscardes, gran sopàmpol de Gallanes, gran maestre de Benataire, alcalde major de Benaguer i baró de Palacio. Hi ha altres títols que jo s'encalle, que no m'agraden bronques ni tirar fanfarrona. La caballeria de Juan Carlos de la Blanca Paloma. En la font de la Carrasca i dalt del Benicadell tinc 40.000 canons carregats de mosques de ruc. En l'Almoroig, 20.000 soldats. La Marina en la balsa. I 30.000 balaguers en el barranquer de Bagre. Deixes a veure què determines. Més clar, ja no puc parlar-te. Per una part, la guerra. Per l'altra, mantecaes. Se necessita patxorra per escoltar les mamarrejades, enredos i despropòsits, despifarros i amenaces. Que no has de veure complides per més que taques en banda. Vaig a una definició, vols veure més? Mira tu quins xulos, per a tirar als cristians, bronques, insults i bravates. Vés-te'n allà a la mina, si se fa de Sagoro, que presenta les eleccions, de quan de picoletar, us farà files, requises i hasta una organització ahí no vinica d'ell. El tonell que està ple de bon vi, fet pel pano, surdo i veja, no volen treure, hasta que no estiguin buits i plenen les nostres panxes. És la contestació que el teu senyor has de dir-li. Estàs per la guerra, despreciant regals i pactes. Perdida Sant Pelota, primer capí de Turmallos, a mi insultar-me, guerra tindràs, guerra de trons i reiams, de cassoles i perols, teules i boques de cànter, d'oli bullint i alquitrà, i coets de 3 paraes. Eixos xiquets com Nico, Paula i Jacob fugiran per aquestes places sense saber on amagar-se. No he de quedar ni un com un canyamó cobarde. No t'incomodes, surder, no t'incomodes, que res? No li veig inconvenient, vaig al moment a portar-ho, i perquè vagis fent boca tindràs de tot quan demanes. Porto salchichetes de Vic, olivetes trencades i cebeta. I una miqueta de sorra, i una fe botifarres, I una garbera d'alls tendres de l'horta de Saoro, encara que em digues 4. i un perol de queradilles. I un caldet d'espàrrecs. Baixa allà de la burra. Ja baix del bot, baixant del tonell. Mírame el braço, surder. Mira, vaig al moment d'abraçar-te. ¡Molt bé! Cuando venga a caminar.